Els beneficis que pots tenir quan tens una malaltia renal i fas exercici són obtenir a nivell psicològic, la persona se sent molt millor, se sent molt més fort, millora l'estat d'ànim. A més, millorem la capacitat funcional, aconseguim que aquesta persona pugui fer totes les activitats de la vida diària de manera normal i, a més, hi ha efectes sobre millora els nivells de sucre en sang, millora les xifres de tensió arterial i al final el que fem és una mica una millora de totes les esferes de la persona. Les recomanacions de l'OMS pels adults amb afeccions cròniques són de 75 a 150 minuts a la setmana d'activitat vigorosa, com podria ser anar a córrer, per exemple, o una activitat cardiovascular important, de 150 a 300 minuts si es fa una activitat d'una vigorositat menys vigorosa, una activitat moderada, com podria ser anar a caminar o fer una marxa nòrdica, per exemple. Després, el que és més important o les novetats que aporta les recomanacions de les últimes guies és que no només hem de treballar la part cardiovascular, sinó que a més hem de treballar altres capacitats que són tan o més importants com pot ser el treball de la força, de fer 2 dies de treball de força i després 3 dies de dedicar-nos a fer activitats com podria ser anar a ballar o fer algunes activitats de flexibilitat per evitar la fragilitat i el risc de caigudes d'aquestes persones.